Bon dia, com estem? En primer lloc volia agrair tant al GDT com al Centre d'Estudis Osonencs la possibilitat que m'han donat de presentar una celebració d'aquests 30 anys del GDT, el qual felicito molt efusivament. Parlaré del GDT, del que ha passat, però també una mica del futur, del TER. S'ha de tenir en compte que jo soc nascut al Ter, nascut a Mer, i he viscut molts anys anglès i per tant soc de la conca del Ter. De fet, l'any 1976 jo vaig començar a fer els meus primers estudis sobre el Ter i per tant tinc una informació àmplia sobre el riu. Clar, quan parlem del Ter i pensem també en el seu futur, hem de pensar en quin Ter estem pensant. Nosaltres tenim un Ter actualment, però el Ter no ha sigut sempre igual. En temps històrics, per exemple, no hi havia embassaments, no hi havia colònies tèxtils i per tant el Ter era un riu lliure en el qual les anguies podien pujar amunt i avall. Seria possible això avui? És a dir, és un Ter de futur que podríem pensar que fos un Ter de futur? El Ter més conegut i que tothom té així al seu cap és aquest Ter que tenim ara amb tota la sèrie de petites preses, aquestes centrals elèctriques que són ara i que abans eren les colònies tèxtils, els quals deriven aigua, se l'emporten i després en ve una altra. No? I per tant, molta gent té la visió del Ter i té integrada tota aquesta situació amb les quals hi ha les centrals hidroelèctriques. I finalment tenim el Ter dels embassaments, és el Ter més recent perquè és a partir dels anys 60, que els embassaments abans no hi eren, ara hi són, i hi són per quedar-s'hi, evidentment, segurament, perquè seria molt difícil pensar a treure aquests embassaments ja que porten l'aigua a Barcelona i a Girona, i per tant doncs, són una cosa en la que hem de pensar. No? Llavors, quan fem nosaltres la imatge de quin Ter voldríem pel futur, hem de pensar hi haurà els embassaments, no hi haurà, hi estaran les minicentrals, hi seran totes, no hi seran. Això seria interessant de pensar. Bé, si pensem en els moments en què es va gestionar sortir la defensa del Ter, quina era la idea que hi havia de rius en aquells moments. No? He portat aquí aquesta diapositiva en la qual es veu doncs, un llibre, és a dir, el Ter precisament, en la qual es diu que un riu sense sèquies, canals i rescloses és un riu infecund, és un paràsit del país que travessa per contra, és un bé de Déu quan salta rescloses, quan es vessa generós per sèquies i canals, quan emmagatzema cabal rere pantans formidables, quan l'enginy humà l'ha regulat acuradament per aprofitar-ne fins a la darrera gota i limitar l'estrall de les seves fúries quan dels cels han caigut les trompes de ferro. Per tant, és un cas en el qual la major part de gent en aquell moment, i potser encara molta gent pensa doncs, que això és el que s'ha de fer, tenir els rius dominats perquè ens donguin els serveis que es diuen ara. Bé, doncs això, en aquesta època de més, va coincidir amb tot el desenvolupament i per tant teníem el Ter que a més d'estar dominat per les preses, les rescloses, les minicentrals, etc., era un Ter també molt contaminat, era un Ter en el qual doncs, s'abocaven directament les deixalles al riu, per exemple, això és anglès, l'any 1980, que l'abocador estava al cantó del riu i les deixalles anaven a parar al riu, hi havia les extraccions d'àrids, que en aquell moment eren molt importants i van deixar una petjada en tot el que és la zona de la Ribera, i després hi havia la contaminació de tota mena, aquí per exemple la contaminació de les mines d'ozó, on es veu l'aigua del Ter neta i aquí l'aigua plena dels sediments. Per tant, aquest és el context en què neix el Ter. Ja ha fet 30 anys, però el 1989, quan va començar, doncs teníem un context molt de contaminació. I per tant, és lògic que això fos una de les coses que fos important pel GDT en aquests moments. Llavors, abans com ara ens preguntem què li falta al Ter per ser un riu, li falten moltes coses, però jo ho resumiria en 3 punts. I aquests punts venen precisament de que tenim la Directiva Marc de l'Aigua. Clar, no estem als anys 70.
tenim unes lleis europees, la Directiva Marc de l'Aigua, en la qual ja no és l'extracció d'aigua o l'aprofitar el riu l'objectiu principal, sinó que ara l'objectiu principal és la qualitat, mantenir l'estat ecològic. I per mantenir l'estat ecològic necessitem, bàsicament, moltes coses, però bàsicament tres. Que el riu porti aigua, cabals, que el riu tingui una bona qualitat, i després la tercera és una bona ordenació del territori, que en realitat aquesta última és la més important ja perquè, segons les activitats que tindrem més aigua o menys aigua al riu i tindrem més o menys contaminació. Llavors, una mica aquest és saber com ha evolucionat això i què és el que ens falta. Amb el tema de la contaminació, doncs, el GD va ser pioner, als anys 89 va fer la seva primera acció en el cas d'una casa de dissolvents, després ha fet moltes altres accions, i el GDT es caracteritzava per això, per fer accions interessants que atreien a la premsa i, a més, que eren divertides o que podien ser molt originals. Això feia que tinguessin més interès mediàtic. Moltes d'aquestes contaminacions el GDT les va denunciar, van anar a la Fiscalia, jo vaig fer de pèrit, de la majoria de les denúncies que va fer el GDT, jo era el pèrit de la Fiscalia que feia l'informe ambiental. I alguns ja el coneixen, però si algú no el coneix, podeu trobar resumit totes aquestes accions en aquest llibre que vaig publicar l'any passat, on s'explica una mica tot això. Els casos del GDT que va portar a la Fiscalia van ser molts, uns amb més èxit, amb menys èxit, però segurament el cas més mediàtic va ser el de la Conca del Sorreig. A la Conca del Sorreig hi havia una empresa tèxtil que tirava una sèrie de contaminants i bàsicament al principi sobretot tirava molts detergents, però això es feia molta escuma. I precisament una de les accions més interessants del GDT va ser muntar una barberia al cantó del Ter, en el qual, aprofitant l'espuma, podíem afaitar la gent per cridar l'atenció sobre la contaminació d'aquest riu. En el riu aquest, la contaminació hi era de feia molt de temps, estava denunciada, a l'any 1990 és quan el GDT fa la denúncia, en la qual l'informe el vaig fer jo també, i comença un procés llarguíssim. Fins al cap de 7 anys es fa el judici, i es fa el judici, i resulta que hi ha una sentència. I aquesta sentència, com a més interessant, el que diu és que el GDT és una mica qui té li dona al jutge la capacitat de poder fer la restauració del riu. I per tant aquí es va obrir una possibilitat interessant que després va seguir, al cap d'un cert temps, amb una sèrie d'incidències. És a dir, aquí hi va haver de tot. Va haver-hi la suspensió de pagaments de Puigneró, després els diners venien, no venien, ara els jutges deien una cosa, després en deien una altra. Va ser una cosa farragosa. Políticament, moltes vegades, les coses s'amagaven. Mediàticament, tota la comarca ja estava en contra, el GDT inclús, no sé si alguna vegada els devien amenaçar i tot. Total que va ser un procés molt llarg. Un procés en el qual es va veure que aquella possibilitat que el GDT fos una entitat que pogués fer aquests temes de restauració, la cosa era bastant més complicada si no s'hi posaven molts més diners dels que hi havia. I això crec que va ser una lliçó també per al GDT una mica per saber també una mica quines eren les línies importants en les quals podia actuar, en les quals potser no podia actuar. A partir del tema de la contaminació, el que vam veure, per exemple, en aquest estudi que vam fer nosaltres, és que fixeu que hi ha molts punts aquí que estan sota el verd, que per tant estaven sota del bon estat ecològic. Actualment això ha canviat i totes aquestes zones d'aquí que abans estaven sota el verd, doncs ara en aquests moments estan bastant per dalt. I per tant, d'una tercera part de punts en bon estat, l'any 2005 ara estem ja potser més del 50% en bon estat. De manera que aquelles accions que va fer el GDT m'han portat a una millora de la qualitat de l'aigua, també perquè les administracions s'hi han hagut de posar. Llavors, avui en dia, si mirem el titular del 9/9 del juliol de 2019,
pel que sembla, no? El GDT, la contaminació ha deixat de ser la seva principal preocupació, perquè d'alguna manera sembla que el problema s'hagi acabat, no? Les depuradores que s'han fet, doncs tot això sembla que s'hagi acabat, Però jo aquí deixo un interrogant, Això no s'ha acabat, I el GDT i els d'Osona ho sabeu bé, no? Per exemple, fa poc us vau haver d'anar al Patel a manifestar-vos perquè la contaminació que està fent el riu no és correcta i per tant, tot i que potser ara no és el problema principal del Ter, la contaminació segueix sent una cosa a vigilar. Seguint amb aquest editorial que va fer el 9-9, ens diu que han aparegut altres problemes i que per tant el GDT es dedica a moltes altres coses. Certament, si mirem la web del GDT, veiem que en aquests moments s'està dedicant a coses com intentar solucionar el tema dels purins i d'aquí les anàlisis que fa cada any de les fonts, que són molt interessants i que donen una visió de que la cosa no se soluciona, sinó al contrari. Després hi ha tots els temes d'educació ambiental, incloent el marcador i moltes altres coses que està fent, que això és molt interessant i que segurament és una de les feines més importants que ha de fer el GDT, que és el tema d'educació ambiental. Després, tot això ha esdevingut a partir del riu amb problemes molt més generals, com els problemes de l'alimentació, els ecològics, els polígons industrials, etc. O sigui que el GDT avui dia s'ha expandit i fa moltes altres coses. Pel que fa al riu, l'any 89 no hi havia tots els actors que hi ha ara. En aquests moments, al riu hi ha molts actors, hi ha molta gent fent coses. D'una banda tenim l'ACA, que ha d'implementar la directiva MAC i per tant ha de fer l'estudis dels rius, i de fet aquí tenim un mapa de l'ACA del Ter, aquí que es veu el Ter alt està bé, la part mitjana no està malament, després tenim els embassaments i la part mitjana es veu vermella. És a dir que la mateixa ACA està reconeixent que el riu encara no està en bon estat, només té la part alta en bon estat, perquè aquí no només hi ha la qualitat de l'aigua, sinó hi ha la bosc de ribera, la qualitat fisicoquímica, el tema dels peixos, etc. És molt més complexa i veiem que encara hi ha molta feina a fer. D'aquesta feina a fer, també hi ha molts actors avui en dia que estan fent aquestes feines. Per exemple, el Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, que té projectes com per exemple el projecte LIFE Alnus, recuperant les riberes, recuperant els boscos, els ajuntaments, les xarxes de custòdia, el Consorci de Ter, tothom està treballant per intentar millorar i fer que aquests vermells, que moltes vegades són el bosc de ribera, que no està en bon estat, doncs millorin. I per tant hi ha molta gent actuant, que potser fa que la feina del GDT en alguns d'aquests aspectes no sigui tan imprescindible com era abans i veurem si tot això a la llarga farà que aquests verds que tenim a les capçaleres en algun moment arribin també als altres llocs pel qual encara falten bastantes coses. I després també hi ha uns reptes de futur que estan venint i que alguns els veiem, els altres encara no els veiem. Reptes n'hi ha molts, però en distingueixo dos principalment, que és el canvi climàtic. Tenim que la temperatura va pujant, les precipitacions de Catalunya en mitjana baixen una miqueta i sobretot són molt irregulars i sembla ser que els màxims potser seran més alts i els mínims més baixos. I això el que passarà serà que els rius perdran els cabals. El Ter pot arribar a perdre un 20 o un 30% del seu cabal degut al canvi climàtic. Això, evidentment, canviarà totalment la qualitat ecològica, canviarà totalment els cabals ecològics i la relació que hi ha dels cabals i les medis centrals. I després també hi ha un altre tema molt important, que és de les espècies invasores. Aquests temes segurament són interessants, els GDTs segurament els ha d'abordar, i sobretot és molt important perquè són temes que no són tan evidents com la contaminació per la població i per tant necessita una acció ambiental, d'educació ambiental molt important que esperem que el GDT faci en el futur com ha fet fins ara. I ara vull parlar finalment dels cabals del Ter, perquè aquest és el tema més important i potser és el tema en el qual jo posaria una mica de pegues a l'acció del GDT, que potser s'ha oblidat una mica d'un dels temes que al principi era molt important des del punt de vista de l'acció del grup. Aquesta és una diapositiva antiga, però que es veu una mica el que vull dir. Quin és el problema dels cabals del Ter?
Això són els cabals mitjans al llarg del riu, aquest color, i es veu que abans dels embassaments són més grans que després dels embassaments, no? El qual s'explica perquè hi ha la derivació dels cabals del Ter, no? La derivació de l'aigua que se'n va cap a Barcelona. Llavors aquí, si us fixeu, també hi ha uns valors grocs, que són les variacions d'aquests cabals, i uns valors vermells, que són les aigües que s'emporten les minicentrals. L'important és que es veu que les aigües que s'emporten les minicentrals, les concessions que tenen les minicentrals, moltes vegades són més grans que els mínims dels cabals anuals. Per tant, què vol dir això? Vol dir que moltes minicentrals encara tenen la capacitat d'assecar totalment el riu per la concessió que tenen. Avui en dia hi ha una certa acció de l'administració per intentar millorar els cabals del riu, però això encara està aquí. Les concessions no s'han tocat. Llavors, què tenim? Llavors tenim que la majoria d'aigua del Ter passa per canals. Passa per canals que van a parar a una central hidroelèctrica. Aquests canals tenen una llargada determinada que fan que en el riu hi hagi molts trossos que l'aigua no passi bàsicament pel riu, sinó pels canals. Això es pot veure en aquesta diapositiva. Es veuen aquí les zones vermelles, que són aquelles zones a les quals l'aigua passa pel riu, l'aigua no està afectada per canals, i les zones blaves que sí. Si us fixeu, hi ha moltes més zones blaves que no pas zones vermelles. Què vol dir això? Que la major part de l'aigua passa pels canals, que no passa pel riu. I llavors què passa? Doncs no hi ha uns cabals mínims encara establerts. Fa un temps es va fer un estudi de cabals, es va fer un tema que és un pla sectorial, i el pla sectorial està penjat. En el tema dels cabals, doncs, la GDT va fer grans esforços, va fer molta feina. Aquesta pintura que es va fer en una minicentral és una pintura d'un document fet el 2005 pel propi GDT sobre el riu Segestrat. De moment, els èxits han sigut limitats, és a dir, no s'ha tirat cap minicentral. En aquests moments la de Molló és la primera que s'està tirant i que està alliberant un tros de riu. Però continua havent-hi més de 90 minicentrals al llarg del riu i dels seus afluents. I això el que fa és curtcircuitar el riu de tal manera que és impossible recuperar l'estat ecològic. No hi ha connexió entre rius, no hi ha connexió perquè els peixos no poden pujar i baixar, i perquè moltes vegades en el curtcircuit queda molt poca aigua. El riu no es pot quedar totalment sec, com per exemple era aquest cas d'aquí. Aquest tema no s'ha solucionat. Aquest tema s'està solucionant, però molt a poc, hi ha interessos i moltes coses a darrere, i segurament tampoc és un tema en el qual inclús el propi GDT no sé si té unanimitat, perquè a Manlleu es podria tirar una minicentral de fa temps, no s'ha tirat, i en part el propi GDT va dir que no sé si s'havia de tirar, no? Perquè, entre altres coses, afectaria potser el que es fa en el Ter, en l'embarcador. De manera que jo, personalment, crec que el Ter no serà mai el Ter mentre tingui totes les minicentrals i que, com a mínim, el 50% hauria de ser fora perquè el Ter es recuperés com a riu. Doncs això ja sé que és un tema polèmic, però és un tema en el qual animo especialment el GDT a intentar avançar, a fer pedagogia, a reflexionar sobre aquest tema, perquè si no triem aquestes minicentrals, a pesar que fem escales de peixos, com ja s'està fent ara i es vol fer, això no solucionarà el problema del bon estat ecològic del riu, ja que hi ha masses basses i pocs trossos on el riu corre. Per tant, aquest és un tema important i rellevant que deixo sobre la taula. I amb això acabo. Haig d'agrair al GDT la confiança de tots aquests anys. Hi ha molta gent que li hauria d'agrair, però sobretot el Pere Dot i l'altra gent que van començar al principi del Ter i amb els quals sempre he tingut una gran amistat. Espero que seguiu endavant, espero que seguiu treballant i que sigueu un punter per que el Ter al final, a pesar dels riscos del canvi climàtic que he dit abans i altres riscs,
doncs acabi sent un riu. I finalment vull agrair també a tota la gent que m'ha ajudat amb això, el grup de recerca meu, el PEM, i aquí he posat una fotografia de la Maria, una dona que es va morir precisament fa 5 anys, amb la qual doncs, també el GDT vam treballar també conjunts en moltes coses. I aquesta fotografia, que és molt xurreig, fa molts anys, les meves filles, no sé, devia ser l'any 74 o 75, no, 76 o 77, per una mica aquesta esperança de futur de que les zones que ara encara estan molt bé del terra es conservin i totes aquelles que es puguin recuperar es recuperin. I si aquesta recuperació pot ser tirant algunes milles centrals a terra, doncs millor. Gràcies doncs a tots per escoltar-me, em sap greu no haver estat aquí present per tot el tema del Covid i amb el que pugui ja sabeu que em teniu per ajudar i que espero que el GDT doncs, els propers 30 anys encara faci molta més feina de la que ha fet. Moltes gràcies.